que per aconseguir poder fer este tall mos hem tingut que manejar, bueno, mos hem tingut que manejar, no, s'ha tingut que manejar perquè si d'una cosa puc presumir és de secretari. Mira, ja estic arrogent de cara, però al final ho hem aconseguit. Hem tingut algú d'apoyo i al final ho hem aconseguit. I sí que dir que estem en una comunitat que és un modelo en inversions i en infraestructures. Tenim que reconèixer que és un modelo, però tenim terra mítica, tenim el port de la Copa Espanya, tenim el circuit de la Fórmula 1. Tot, l'aeroport. Tenim, com no, un aeroport que allí arriba a l'autovia. I ara fer aquí una inversió en 18 quilòmetres de carretera en impostos que paguem. De 6 carrils ens fiquen 2. Després hi ha un accident. I com més anirà passant, més accidents hi haurà. És un tram perillós. I ojalà no n'hi hagi cap. Però tindrem que continuar reivindicant per evitar els morts que hi ha aquí a aquest tram. Va, Sebastià, tens alguna cosa? No, desde luego, gracias por venir, millor no podía faltar aquí esta talla de carretera. Per això faràs cap bé. Moltes vegades, volem l'autopista lliure ja, lliure de peatge, i seguirem lluitant. Convidar a tota la gent que la setmana que ve tornarem a estar aquí, tornem a parar el tràfic i tornem a estar dirigint unes paraules a la gent que voluntàriament vingui a fer aquest acte de presència, aquest acte de força de cara a aconseguir l'autopista gratuïta ja. Moltes gràcies, no res més. Ho han dit tots els companys.